imatges que ens arriben des de Joanetes, amb aquest cel serè, amb aquesta estabilitat i amb aquesta xemeneia traient fum perquè les temperatures nocturnes han tornat a baixar i s'han tornat a produir algunes glaçades en alguns punts localitzats de caràcter dèbil amb inversió tèrmica i en general, com dèiem, amb aquest anticicló que ens acompanyarà de cara als pròxims dies. Molt bon dimecres, imatge que ens capta amb el Cervadosa, com dèiem, des de les estribacions de la Serra Transversal. El paraigües desat, el que queda en aquesta segona meitat del pont o en aquest pont que l'agafarà molta gent en aquesta segona part, en aquest segon tram. Doncs bé, no es preocupin perquè de pluja gens, més aviat bon temps, sol i contrastos tèrmics entre les temperatures nocturnes i les temperatures diurnes. Aquest dijous tornem a pronosticar o es poden produir més boires, especialment a l'est i al sud-est, que no pas avui, boires més probables a la vall de Mieres, a la vall de Llémena i també a la vall d'Ustola. S'aniran aixecant a mesura que avanci el matí i no es descarta tampoc alguns núvols baixos cap al Far i cap a la Salut, en aquestes estribacions muntanyoses del sud. A la resta, dominarà el sol amb bandes de núvols prims que s'aniran passejant pels salatges garrotxins. Temperatures mínimes amb glaçades a les valls i amb inversió tèrmica. Farà més fred a les zones baixes que no pas a mitja i alta muntanya de l'Alta Garrotxa o de la Serra Transversal i màximes entre els 13 i els 15 graus. Ambient agradable a les hores centrals de la jornada. No farà fred al migdia, però sí a primeres hores del matí en farà una mica bastant. A la resta, comarques de Girona, alguns núvols baixos i algunes boires. A les comarques empordaneses, al Pla de l'Estany, al Gironès i a la Selva. Poden persistir fins a mig matí, migdia i aixecar-se en forma d'aquests núvols baixos. També hi haurà boires a la Plana de Vic. A la resta, dominarà el sol amb bandes de núvols prims, sobretot que arribaran per la Cerdanya i el Ripollès. Temperatures mínimes fredes, glaçades a tot l'interior, sobretot valls i fondalades, i màximes de 12 a 17 graus, sobretot les temperatures més suaus a prop de la costa. El que dèiem, el que queda de pont en aquest segon tram del pont de la Puríssima i la Constitució, el temps s'ha de mantenir estable i tranquil, glaçades matinals cada dia. Les nits seran fredes, però els migdies màximes entre els 13 i els 16 graus. Diumenge notarem fins i tot una mica més de bonança. Cel serè, bandes de núvols prims poc importants, alguna boira vessant per la Serra Transversal i algunes boirines matinals a les valls i fondalades garrotxines. A part d'això, poca cosa més, absència de precipitacions i absència de canvis de temps importants. Sortim a l'exterior i veiem aquesta masia des de les preses. Ahir va ser una jornada, com ens definíem el Cervadosa, de sol i núvols, d'ambient variable. Més fotografies d'aquest matí, boires fluvials, així ens les descriu la Carme Fradera des del Molí d'Argelaguer. Les pluges i la humitat del riu Fluvià de les últimes hores, juntament amb el descens tèrmic, afavoreixen aquesta formació de boires que ressegueixen el riu de forma longitudinal. Més fotografies ens les capta en Badobuc, així deia bon dimecres a través de les xarxes socials del Twitter, des de Besalú amb alguns núvols poc importants, però en definitiva amb tranquil·litat, lluminositat de solstici d'hivern, pràcticament, fotografia que ens capta l'Albert Vergés des de Tortellà, amb aquesta placidesa meteorològica, última imatge de boires gebradores i de neu al Cadí Moixeró, fotografia que ens capta en Jordi Rovira des de la Cerdanya. Nosaltres ens acomiem aquí, però tornem demà, nosaltres no fem pont, cada dia estem pendents de la situació meteorològica a la nostra comarca. Que vagi molt bé, adeu-siau.